Aquest hotel de Calamajor, l'antic Dalí, obrirà les portes a partir del mes de febrer com a hotel Joan Miró Museum. Es troba en obres des del novembre i preveuen que el mes de febrer ja es pugui inaugurar com el primer hotel tematitzat dedicat a Joan Miró. L'hotel estarà totalment tematitzat a l'obra de Joan Miró. Es firmarà un acord amb la Fundació per promoure conjuntament tota l'obra de Joan Miró i serà únic pel sentit que és el primer hotel del món que tematitza completament l'obra d'un artista. Un acord entre la família hotelera dels Vic i la família dels hereus de Joan Miró ha possibilitat aquest projecte que té el suport de l'Ajuntament. L'hotel tindrà 24 obres originals de l'artista i les seves 97 habitacions tindran vinils amb obres i frases de Miró. També se serviran productes de gastronomia etiquetats amb les seves obres. La Fundació Pilar i Joan Miró preveu doblar el nombre de visitants i ja està formant tot el personal de l'hotel perquè conegui la figura de l'artista i la seva vinculació amb Mallorca. És una operació que el barri de Calamajor, on Joan Miró va viure 27 anys i va morir fa 30 anys, guanya molt per el punt de vista no únicament de sol i playa, sinó també de portar una pincelada cultural amb un artista tan universal. La tematització de l'hotel i el seu pas de 3 a 4 estrelles costarà 2 milions d'euros. Una reforma que permetrà obrir 12 mesos l'any i augmentar la plantilla en 5 empleats. L'Ajuntament de Palma vol que el futur hotel, juntament amb la Fundació Miró i el Palau de Marivent, obert parcialment al públic, sigui un pol d'atracció del turisme urbà i de qualitat a la zona de Calamajor.